Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat de Fons. Estem encarant ja la recta final d'aquesta temporada i hem volgut que els darrers quatre programes, a manera de conclusió, siguin protagonitzats pels portaveus dels grups municipals presents a l'Ajuntament. Seguint el criteri de menor a major representació, avui és el torn del senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyor Pérez, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Tenim moltes qüestions a formular-li avui. Si li sembla, comencem per les més immediates en el temps. El rei ha abdicat en favor del seu fill, que serà coronat la setmana vinent com a Felip VI. El monarca va esgrimir sobretot la necessitat de donar pas a les noves generacions, però s'ha especulat amb moltes altres possibles causes. Vostè, quina anàlisi fa d'aquesta abdicació? Jo crec que és una oportunitat. Una oportunitat per plantejar-se democràcia o monarquia, és a dir, una oportunitat per superar el que va representar en aquell moment aquell pacte constitucional del 78, que jo crec que es trenca o es comença a fissurar molt a partir de la sentència del Tribunal Constitucional el 2010, sobretot amb el que representa la relació Catalunya-Espanya, i el monarca podia dir, escolti, doncs aquí hem de donar pas, hem de donar veu a les noves generacions. Doncs què millor que fer una expressió mitjançant un referèndum de que aquestes noves generacions que no van votar la Constitució, que no van participar en aquest procés de canvi o en aquest procés, en aquest pacte més constitucional o de transició, doncs puguin expressar justament què és el que volen, què és el que desitgen. O sigui, i això és democràcia, i l'altre doncs és mantenir unes formes que jo crec que cada vegada doncs estan més caduques. Sortia que gairebé el 60% de la població actualment amb dret de vot no va poder expressar perquè no tenia o no havia nascut o no tenia l'edat suficient. Però ja sap vostè que les constitucions tenen voluntat de continuïtat. Sí, però les constitucions tenen voluntat de continuïtat, no sé, podien analitzar d'altres països d'Europa o de fora d'Europa, doncs, que han anat introduint canvis. Del 78 fins avui, 2014, hi ha tecnologies de la informació i de la comunicació, noves maneres de relacionar-se, elements de participació que jo crec que s'han de superar. Jo comentava també que després de 35-36 anys de Constitució, doncs, hi ha hagut només 3 consultes en l'estat espanyol. No sé, el valor de la democràcia justament està en que les persones puguin expressar la seva voluntat. Per tant, a mi em sembla que estem en un moment de tant canvi, d'acceleració d'aquests canvis, on el que ha de primar és que la ciutadania pugui expressar el que realment vol, no? Aprofitant aquesta conjuntura, aprofitant justament els motius que el monarca doncs va decidir per la seva abdicació, que segurament són amplis i que jo puc tenir doncs d'altres elements que puguin pensar doncs que anem a provocar d'alguna manera doncs després d'un procés d'unes eleccions europees on hi ha hagut una fissura, a lo que representa, doncs, a lo que ha representat una forma de bipartidisme a l'estat espanyol. I per tant, aquí hi ha molts elements que jo ho resumiria. No es tracta de democràcia o de monarquia, i jo opto, i la meva formació opta, i com jo, moltíssima gent de Catalunya i de fora del país, doncs consultin, arribin a la màxima expressió de la democràcia, és que la ciutadania pugui expressar què és el que vol. No? De tota manera, senyor Pérez, sembla que les coses no aniran pas per aquí. S'està aprovant aquesta llei de la successió de manera molt ràpida, diguem. Molt exprés, eh? O sigui, fins i tot doncs, allò, amb moltes línies vermelles del paper que els òrgans, com pot ser el Senat o com pot ser el Congrés, doncs des d'aquest element més legal, més jurídic. S'ha modificat la Constitució també amb molta velocitat, l'article 135 doncs, que acabava primant com retornaven els crèdits, i evitava d'alguna manera aquest paper de lo públic de cara doncs, a ser un element dinamitzador de les pròpies economies, i per tant, escolti, doncs, primer el que hem de fer és tornar els crèdits als bancs, primer els bancs i després les persones, i aquí amb la complicitat dels partits majoritaris. Miri, molt probablement o probablement, i no perquè sigui el meu desig, doncs, vostè deia, doncs, d'aquí pocs dies tindrem un vell rei per un nou rei, no? Jo igual li recomanaria al nou monarca, si és que es produeix, doncs, que
que escolti a la gent. I la gent, hi ha hagut molta expressió, avui manifestacions, dissabte que ve d'altres, que escolti a la gent i que recomani, tot i amb la corona posada el dia que el coronin, doncs, miri, executiu, un govern, convoqui vostè un referèndum. Convoqui vostè un referèndum i demani l'expressió. Ja sé que vostès legalment, ja sé que la Constitució diu, doncs, jo, davant del que he escoltat de la ciutadania, doncs els demanaria que convoquessin un referèndum i que la gent opini, que la gent expressi que és el que vol. Ja va sentir la reina Sofia que va dir, però, que tot continuaria igual. Sí, o sigui que però és això el que aquest país i en el context en el que estem no ens ho mereixen. I a mi em sembla, doncs, que hem d'entrar en una nova fase, que hem de trencar aquesta relació, perquè la corona no ha sigut ni menys ni menys, doncs, una continuació del que va ser, com a mínim, va ser l'hereu del franquisme i, per tant, aquest procés. I jo crec que toca trencar amb aquesta situació i, per tant, obrir una nova etapa, que és que la ciutadania pugui expressar què és el que vol. No? Aquesta abdicació ha arribat quan encara hi ha les ressonàncies dels resultats de les eleccions europees. D'alguna manera ha quedat en segon terme, però hi ha prou elements com per incitar-nos a la reflexió. Per exemple, s'observa a molts països d'Europa un ascens important de l'extrema esquerra molt alternativa, fenòmens com ara Podemos, per exemple. Li preocupa que els votants d'aquestes formacions no vegin en vostès, en Iniciativa Verds, una bona eina per aconseguir els seus propòsits? D'alguna manera és com si els veiessin a vostès, com si ja formessin part de l'establishment, també. Jo crec que nosaltres també hem tingut molts bons resultats, Catalunya i el conjunt de l'Estat. No? Jo crec que aquestes eleccions s'haurien d'analitzar des de diferents punts de vista. A Catalunya, doncs, hi ha hagut un element important que ha sigut aquesta voluntat d'expressar de que volem també decidir, volem votar el 9 de novembre, quina relació volem tenir amb el conjunt de l'Estat espanyol. No? I això, doncs, ha representat que formacions polítiques que estem pel dret a decidir, com pot ser Esquerra Republicana, com pot ser la nostra formació política o Convergència i Unió, doncs, han tingut uns resultats, no, em refereixo més a Convergència i Unió, no tant a Esquerra com a Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, uns resultats bons, alguns més bons que uns altres. No? Però, per una part, jo crec que també hi ha hagut un vot que ha expressat aquest descontent, aquest desencís, aquesta situació d'expressió a través d'un vot de prou ja, no? Aquesta situació de crisi, aquesta situació on prima més uns aspectes que van, jo abans li deia, no? Prima més salvar els bancs que no les persones, a les retallades en relació a salut, en relació a educació, i això també ha sigut una expressió, també ha tingut una expressió electoral en formacions com representem nosaltres o a d'altres, o sigui, i vostè feia referència a la plataforma o a l'espai electoral que representa Podem o Podemos en el conjunt de l'Estat. A mi em sembla, doncs, que aquí s'ha canalitzat també un vot descontent, un vot doncs, enfadat, que una part, doncs, s'hagués pogut quedar a l'abstenció, una part li ha passat ha vingut del propi Partit Socialista Obrer o del propi PSC, i que jo crec que això és interessant. O sigui, a mi em sembla, doncs, que s'estan movent moltíssimes coses en aquests moments. Jo crec que nosaltres, sí, el que pensi que ell sol, doncs, pot provocar canvis des de mantenir el petit estat de benestar que tenia, no? Que s'estan carregant polítiques marcades per la Troika o el seguiment d'aquestes polítiques de la Troika per part del Partit Popular o per part de Convergència i Unió a casa nostra. No? I a mi crec que aquesta vegada, doncs, hi ha hagut un espai polític com pot representar Podem, que ha sabut canalitzar, recollir aquesta expressió d'indignació, aquesta expressió de descontent electoralment. I que són expressions que han aparegut
a través de plataformes en defensa de la salut pública, a través de plataformes en defensa de l'educació pública, a través de plataformes afectades per les hipoteques. A mi em sembla que han sigut tots aquests moviments socials que una part de vot han vingut cap al que representem nosaltres i una part de vot gens menyspreable ha anat cap al que representa. Parlàvem de l'extrema esquerra, però també una de les dades més cridaneres, diguem, d'aquestes eleccions europees és l'ascens a tot el continent de les formacions d'extrema dreta. Potser no tant com es preveia en algunes enquestes, però déu-n'hi-do com han pujat. Creu que això és un episodi passatger per allò de que la gent aprofita els comicis europeus per castigar una mica els partits que habitualment governen, o que és una tendència que no podem pas menys tenir? Jo crec que és una tendència que no podem menys, al contrari, potser això no ha tingut un reflex, sigui una traducció a casa nostra significativa percentualment i, per tant, amb cap representació d'eurodiputat o d'eurodiputada, n'hi havia formacions d'aquestes característiques que es presentaven a Catalunya, que es presentaven al conjunt de l'Estat, però no és un tema puntual o d'unes eleccions com són les europees. Formacions d'aquestes característiques han tingut un pes i una representació i un increment de percentatge en altres moments electorals, siguin municipals o siguin les generals del propi país. No? A mi em sembla que en moments o en situacions de crisi, segons quins discursos porten amb un cert populisme i un cert populisme doncs, que posa en qüestió els valors històrics de la democràcia, posa en qüestió doncs, el paper de la ciutadania. No? I per mi el risc està fonamentalment aquí. No? Els resultats d'aquestes eleccions a Terrassa també són bastant sorprenents. Guanyat Esquerra Republicana, en segon lloc gairebé amb un empat tècnic, podríem dir, crec que només els separaven 200 vots el PSC i Convergència i Unió. A la vista d'aquests resultats, i tot i que sempre és difícil fer extrapolacions d'un àmbit més general a l'àmbit local, perquè té una dinàmica absolutament diferent, creu que hi haurà canvis importants al nostre Ajuntament de cara a les properes eleccions municipals? Li proposo que em faci una mica de pronòstic, per exemple. Sí, jo. Creu que hi haurà més partits representats? Sí, entraran jo. Esquerra i Ciutadans, per exemple? Jo estic convençut. Jo, després del resultat de les municipals el 2011 a Terrassa, a casa nostra, doncs jo vaig expressar que era una anomalia que Esquerra Republicana no tingués representació municipal aquí i a d'altres municipis, però en tot cas després d'una formació que va estar compartint govern amb nosaltres, amb el PSC, o que va estar compartint govern en el conjunt de Catalunya. No? Per tant, això no tenia massa lògica. La llei electoral, la llei d'on, doncs, té a vegades, doncs, en funció dels percentatges, etc., aquestes repercussions. Per tant, si em diu, per què no dibuixa vostè una quiniela, no? de cara al 2015? Difícil, sí, de cara al 2015, en un moment en el que tot flueix amb molta velocitat, amb molta intensitat, i jo abans comentava, com molt líquid, convenint amb els anàlisis, no? Solidificar alguns anàlisis costa, no? Perquè estem amb una incertesa general i global, no? O sigui, un resultat d'unes europees que dona un toc d'atenció al bipartidisme, o sigui, formacions clàssiques de tota la vida amb aquesta idea de la vella política o amb el manual, o amb el vell manual, doncs no arriben al 50% i perden 5 milions de vots, doncs que van amb altres formacions polítiques. Per tant, això és difícil probablement doncs intentar fer aquest anàlisi, ja no dic a curt, imagini't a un any vista de cara al 2015. Però el que jo sí que crec que és el retorn a la representació municipal d'Esquerra Republicana, no només pel que podria ser el resultat a nivell d'Europea, sinó pel propi resultat recent també de les eleccions al Parlament de Catalunya i per la tendència de les pròpies enquestes i pel que socialment vius i pots compartir amb moltes persones. És veritat que això es fragmentarà. A mi em sembla doncs, que tindrem més representació en el conjunt de l'Ajuntament, per tant, més participació, més entrada de formacions polítiques, però jo crec que aquí, i ara parlo des de l'espai que representem nosaltres, un espai doncs, que és divers, però un espai des de l'esquerra a l'esquerra del propi PSC, un espai compartit també i amb coalició amb Esquerra Unida i Alternativa,
però un espai on també es mobilitzen moviments socials que compartint amb un percentatge molt, molt elevat els objectius i les seves demandes, que crec que hem de crear aquestes plataformes per treballar en una mateixa línia. Jo li deia abans, ni Iniciativa ni Esquerra Unida sola doncs, plantejarà o podrà encapçalar o dirigir aquest canvi. Per tant, jo crec que és la suma de tot això el que hauria, i en aquesta línia estem treballant, doncs, hauria de situar-se amb una presència, amb un escenari, amb una realitat on siguem capaços, perquè el que està passant és molt greu. O sigui, la història de la humanitat ha sigut sempre una història de canvis, de conquestes socials, a vegades més consolidades, però també a vegades on aquestes conquestes han retrocedit. No? Doncs justament ara estem en un moment, en un episodi on s'estan... Bueno, cargant el que després de la caiguda de la dictadura, a poc, i abans parlaven de la monarquia, etc., doncs moltes persones que van deixar la seva vida, molts moviments, ciutadans, molts sindicats, molts treballadors i treballadores, i ara doncs el tema de qüestionar l'educació universal i gratuïta, el tema de qüestionar la sanitat, o sigui, són passos enrere. Per tant, a mi em sembla doncs, que aquí, des de la visió aquesta de l'esquerra plural, perquè ho és, no? Però d'una esquerra doncs, que critica la troika, que critica el sistema i a vegades doncs, polítiques o plantejaments que el propi PSOE ha pogut fer, doncs crec que només ens toca, però ja per criteri i per visió estratègica doncs, treballar conjuntament. No? Ens queden només 8 minuts de programa i moltes qüestions sobre la governació de la nostra ciutat que voldríem formular-li. Li demano, sisplau, brevetat, perquè així podrem tractar totes aquestes questions. En termes absoluts, Terrassa ha esdevingut el tercer municipi més endeutat de Catalunya amb 211 milions d'euros de deute. Bàsicament vindrien, diguem, per les partides... De les dues societats, fonamentalment, exacte, on hi ha un nivell... Patrimoni de... municipal, que és la propietària del Parc Audiovisual, i Terrassa Habitatge. Sí. Sí. No acaba sent un mal negoci, això de deutar-se massa, per als serveis públics i l'estat del benestar? Perquè sembla que ens anem fent una bola de neu cada vegada més grossa, que no sé fins a quin punt acaba sent absolutament contraproduent pels serveis socials. Aquí hi ha dos. D'entrada... El passar el rànquing d'una de les ciutats amb un nivell d'endeutament és perquè hi ha hagut el canvi de la manera de comptabilitzar no? Això. Per tant, societats, com vostè es feia referència al Parc Audiovisual de Catalunya o Ciutat Municipal d'Habitatge, doncs, que tenen un nivell de deute, doncs s'imputa al conjunt de l'Ajuntament i, per tant, allò pugent. Però aquest municipi, fora d'això, que ara doncs, ens pot penalitzar una mica més i que existia fa un any, fa dos anys, fa tres anys enrere, és un municipi raonablement sanejat econòmicament. Clar, diu, és bo o no doncs, endeutar-se quan la Societat Municipal d'Habitatges en Deute és perquè entra d'alguna manera a fer una aposta i és un instrument per fer polítiques socials d'habitatge. No? Jo sé que aquí amb els grups de l'oposició doncs, hem tingut sempre un punt de confrontació i un element en el que no ens hi posem d'acord. Vostès el que haurien de fer doncs, és entrar en un concurs de creditors, vostès el que haurien de fer... Però és que això, que al marge del que podria representar perdre el patrimoni i per tant doncs, entrar en praxis o en experiències o en pràctiques que en altres municipis, podria posar l'exemple de Madrid, doncs, ha qüestionat i ha col·locat amb una línia de flotació complicada doncs, a tota l'oferta d'habitatge públic, és el que d'alguna manera estem mantenint, no? Intentar equilibrar i anar sanejant. Una societat que anys enrere no tenia aportació municipal per la seva viabilitat econòmica. Evidentment, aquesta situació de crisi, la caiguda d'aquesta bombolla immobiliària, doncs, ens ha afectat com ha afectat el conjunt de... Però no oblidem també, sigui que hi ha aportació municipal amb altres serveis, sigui les escoles bressol estan bonificades, hi ha aportació de diner públic de tothom a les escoles bressol, les escoles de música, el propi transport públic de la ciutat, el propi cànon de la recollida de la taxa de residus. Per tant, vull dir que no és única i exclusivament ara
aportació de recursos cap a la ciutat, sinó que hi ha molts serveis del nostre municipi que el que paga el ciutadà no és el 100% del seu propi cost. No? Vostè ara feia esment també doncs, de les escoles de música. Els professors de l'Escola Municipal de Música del Conservatori estan molestos i han fet públic un manifest en el que denuncien bàsicament quatre coses. Que s'han reduït les hores d'obertura del centre i que això genera massificació, que s'han augmentat notablement les quotes i que això està abocant alguns alumnes a abandonar aquests estudis musicals, que l'Ajuntament està fiscalitzant molt més que abans els professors i també denuncien que l'Ajuntament està mostrant molta més inflexibilitat pel que fa en referència als canvis d'horaris tant de mestres com d'alumnes pel que fa a les classes. Què ha de dir vostè, que és el regidor d'Educació? Contestaré breument a les quatre. El manifest és molt més, sí. Molt més llarg, molt més dens. Massificació. Les ràtios amb la pràctica de l'instrument és gairebé un, o sigui, l'alumne i el professor en línies generals. Per tant, més d'un un, si no hi ha massificació. Les ràtios en funció d'aquelles assignatures més col·lectives estan per sota del que podria ser la mitjana, per tant estan parlant d'11 en alguns casos. No? El tema de les taxes. Escoltin, les taxes, si aquí hi ha algú que té una responsabilitat en funció de l'increment de les taxes, ha sigut una administració pública, que és la Generalitat de Catalunya, la que ha abandonat el seu nivell de corresponsabilitat amb aquest tipus d'estudis. Per tant, les aportacions que feia l'Escola de Música o al propi conservatori, el grau, a la formació de grau del conservatori, ha sigut una caiguda en 0 euros a l'Escola de Música i una caiguda de gairebé un 60% a la part més professionalitzadora, que és la part del conservatori. En canvi, qui ha mantingut la seva aportació, que tot l'ha incrementat, és el propi Ajuntament. Per tant, la responsabilitat aquí està més amb una altra administració que no amb el propi Ajuntament. En comentava vostè dels horaris. Els horaris el acaba marcant la pròpia direcció del centre. O sigui, no és ni el director del servei, ni el gerent del Servei d'Educació de Catalunya, ni el regidor o la regidora de torn que marca els seus propis horaris. Concentració cap a les tardes. És veritat que hi havia una oferta de matins que només feien un ús 17 alumnes en franja de matí. Això s'ha concentrat en 2 matins. O sigui, per tant, continua obert. I flexibilització, o sigui, jo crec que aquí hi ha tot un seguit de lleis, d'incompatibilitat, etc., que s'ha de complir com les que compleix qualsevol treballador o treballadora de qualsevol dependència del propi Ajuntament, de l'àmbit educatiu o de l'àmbit no educatiu. Per tant, a mi em sap greu i lamento d'alguna manera el que representa aquest manifest, no? Que jo crec que entra més en aspectes de laborals que no en un altre tema. Ara bé, al costat d'això, el que sí que és cert és que la nostra escola de música, el nostre conservatori, com estan fent d'altres municipis, hem de resituar-los en el context en el que estem i conjuntament estem treballant amb municipis com Sant Cugat, com Sabadell, Terrassa, la Diputació de Barcelona i els directors d'aquests centres i, per tant, la direcció del nostre centre, en veure com redefinint el model que és més sostenible sense perdre la qualitat i sense perdre doncs, el nivell d'història en la formació musical que ha tingut la nostra escola i conservatori a la ciutat. Ens queden 2 minuts, senyor Pérez, que voldria aprofitar per traslladar-li una darrera qüestió. En el ple municipal del mes de maig, representants de la comunitat educativa van lliurar a l'alcalde un plec de signatures en les quals demanaven que l'Ajuntament i la Generalitat es mostrin insubmissos davant de la llei Wert per molts aspectes diferents, entre altres pel tema lingüístic, per les retallades, per canvi també del model, de la concepció del que és l'ensenyament. Quina serà l'actitud de l'Ajuntament de Terrassa en relació a aquesta llei, en allò que li competi, evidentment? És evident que les competències, en aquest cas concret, de l'aplicació de la llei Wert, doncs, estan amb qui té les competències, que és la Generalitat de Catalunya, i per tant, ara, el que sí traslladaven davant de la lectura del posicionament d'una part important de la comunitat educativa de la nostra ciutat és donar suport a aquells aspectes, i no compartint ni la filosofia ni l'esperit de la pròpia llei, i ho han expressat més d'una vegada en el propi ple. Per tant, des d'aquí expressaven que estarien al costat de tot allò que pugui servir i avançar doncs, per modificar elements que nosaltres creiem que no van
sota la pretesa element d'incrementar la qualitat, d'eliminar el fracàs escolar, etc, etc, que hi ha un fracàs significatiu, però l'instrument, l'eina, no és aquesta. Malauradament, en el nostre país, portem, si no recordo malament, 7-8 modificacions de lleis orgàniques en el període que portem. Sí, aquestes han de ser d'aquelles lleis que han de tenir el consens de tothom i al costat, cosa que no ha tingut cap d'elles, els recursos pressupostaris i econòmics per poder-les desenvolupar. Una llei que crida a la privatització, una llei que crida a fragmentar i a dividir en funció dels nivells de les capacitats, no és el model que l'actual govern de la ciutat comparteix i, per tant, el que van expressar és que estarien al costat, siguin dels claustres, siguin de les AMPAs, siguin de les famílies, de cara a intentar millorar el que representa aquesta no llei de qualitat de l'educació. Molt bé, doncs, senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Ha estat un plaer, com sempre, tenir-lo aquí a la ciutat de Fons. A mi també. Gràcies també a tots vostès per la seva atenció.